Aumentemos multas por perseguir, difamar, mentir. De 14.000 a 150.000 euros. Hagámoslo. Si se quejan, por algo será. Yo me propuse presentar un paquete de calidad democrática antes de que termine el verano y voy a presentar ante las Cortes Generales ese paquete de calidad democrática. El president del govern, Pedro Sánchez, s'ha compromès aquest dimecres en el plenari del Congrés a presentar un paquet de mesures per tal de millorar la qualitat democràtica del país. Ho ha fet en resposta al portaveu parlamentari Gabriel Rufián. Bona vesprada. El parlamentari d'Esquerra Republicana de Catalunya li ha donat la benvinguda al president del govern al Club de les Víctimes del Fascisme, un club al qual diu que pertany la seva formació política. De seguida els encontrem més d'esta tensa jornada de sessió de control al Congrés dels Diputats, però conegam abans i com sempre la resta de titulars del dia. Les Corts Valencianes han viscut una sessió tensa, marcada per les desavenències entre esquerra i dreta sobre la lectura de l'article 2 de la Constitució espanyola a l'inici de la sessió. Ferrocarrils de la Generalitat Valenciana ha decorat amb vinils dos tramvies amb motiu de la celebració del 200 aniversari del cos de la Policia Nacional. Port Almussafes planteja un nou expedient de regulació d'ocupació amb el qual acomiadaria a més de 1.600 persones treballadores de la planta valenciana. La comarca dels Ports continua patint la problemàtica de la sequera que fa insostenible la feina dels ramaders, els qui han de posar diners de la seva butxaca per poder continuar la seva tasca. L'Ajuntament de Xàtiva, a la comarca de la Costera, presenta la seva programació per a la celebració del Dia de l'Orgull amb activitats que s'estendran fins a meitats del mes de juliol. En el bloc de notícies esportives, el nostre company Sergio Ferri se'ns donarà a conèixer els guanyadors de la cursa nocturna de Gandia d'este dissabte. I a l'horatge destaquem la fi de les tormentes, vent i granissada, torna a l'estabilitat i l'augment de les temperatures. El segon temps, com sempre, cap al final de l'informatiu. Avui és dimecres 12 de juny de 2024, són les 8. Comencem notícies Comunitat Valenciana. Comencem. Avui el Congrés dels Diputats ha viscut una nova sessió de control al govern de Pedro Sánchez, una sessió tensa, com ve sent habitual últimament. Les investigacions per presumpta corrupció a familiars del president del govern ha estat una de les armes directes del Partit Popular. Usted y los suyos están acorralados por varios casos de presunta corrupción. La mayoría de sus socios están haciendo aguas. Y los que les ostentan en pie ya empiezan a abandonarle y, de hecho, lleva usted perdidas varias votaciones en el Congreso. No eternice lo que es inviable. Esto ya no da más de sí. Fíjese, desde su derrota el domingo, uno, la manipulación fraudulenta del CIS, otra vez al descubierto. Dos, la justicia le ha tenido que pedir que le deje trabajar en paz. Tres, se ha visto que aplicar la ley de amnistía no va a ser coser y cantar. Por eso usted la retuvo. Y usted lo sabía y lo ocultó. Cuatro, ha estafado a los votantes de Cataluña entregándole la presidencia del Parlament a los independentistas. Quinto, otra persona de su círculo más íntimo vuelve a estar investigada por corrupción. Una más. Y sexto, tiene usted una vicepresidenta que ha dimitido un poquito. Y aún es miércoles, señor Sánchez. La vicepresidenta del govern, María Jesús Montero, en resposta al Partit Popular, els ha retret fer política per l'esquena. Más palabras este gobierno
y menos cinismo político. Porque lo que no hacemos, desde luego, es maldecir o reprochar actitudes políticas que luego ustedes practican por la puerta de atrás y a escondidas. Aclárelo. ¿Van ustedes a llegar a un acuerdo con el señor Puigdemont, como dijo el señor Feijóo durante la campaña? ¿Van a aclarar si efectivamente mantuvieron encuentros con los independentistas sin habérselo aclarado al pueblo español después de estar reprochando la investidura del señor Sánchez? ¿Están dispuestos a abordar con ellos, señoría, una moción de censura? ¿Van a seguir blanqueando a la ultraderecha de este país, metiéndola en los gobiernos autonómicos y diciendo que en Europa existe una ultraderecha moderada con la que a lo mejor estarían dispuestos a pactar y otra ultraderecha más dura? ¿Van a seguir mercadeando con los derechos de las mujeres, de los colectivos LGBTI, de los pensionistas, de los mayores? Señoría, menos cinismo político. I per la seva banda, el líder de Vox, Santiago Abascal, ha criticat a Sánchez la quantitat de conflictes diplomàtics internacionals que ha dit ha generat el govern per insultar a tort i a dret. Señor Sánchez, ¿está usted dispuesto a meternos en una guerra para ocultar su corrupción? Se lo pregunto porque para tapar su corrupción política y económica, usted la ha emprendido a conflictos diplomáticos y a insultos a diestro y siniestro por todo el mundo. Usted ha iniciado conflictos diplomáticos gravísimos con Argentina y con Israel. Usted ha insultado a la primer ministra de Italia. Usted ha insultado al primer ministro de Hungría, que pronto será el presidente de turno de la Unión Europea, lo que no parece muy inteligente. Usted ha insultado a quien muy pronto gobernará en Estados Unidos y ha insultado a quien más pronto que tarde gobernará en Francia. Todo para tapar su corrupción política representada en la ley de amnistía, que representa el fin de la igualdad de los españoles ante la ley, y la corrupción política de sus ministros y de su familia, y nada para defender los intereses de España y de los españoles. I Gabriel Rufián ha donat la benvinguda al president del govern, al grup de víctimes del fascisme, concretament als fascistes que no el volen bé. Ha emplaçat a Sánchez a emprar el BOE per lluitar contra la màquina del fang i l'ha instat a millorar la qualitat de vida de la gent, perquè, si no, diu, l'ultradreta crea cavernes i la gent hi entra. Usted abrió un debate interesante hace unas semanas cuando descubrió, se lo digo con enorme respeto, que había fascistas en este país que le querían mal. Bien, bienvenidos. Nosotros estamos en quinto de fascistas que nos quieren mal. Está bien, pero más allá de enviar cartas a la ciudadanía, que está bien, usted, más allá de correos o de Twitter, tiene el BOE. Ustedes tienen el BOE. ¿Quieren acabar con la máquina del fango? ¿Propuestas? Votemos aquí, mañana, vocales del Consejo General de Poder Judicial. Mañana. Vetemos a empresas privadas que han colaborado con la maquinaria del fango en contratación pública. Mañana. Aumentemos multas por perseguir, difamar, mentir de 14.000 a 150.000 euros. Hagámoslo. Si se quejan, por algo será. Hagámoslo, más allá de enviar cartas. Y sobre todo, le puedo asegurar a la gente, todo esto le importa cero. Le importa cero. Mejoremos sus condiciones de vida. Porque cuando la izquierda no crea condiciones de vida, lugares de vida mejor, la derecha crea cavernas. Y la gente entra. En resposta a Rufián, el president Sánchez ha indicat haver aconseguit coses inèdites en el país per tal de millorar la vida de la gent. Així mateix, en resposta a la seva petició per detindre a la màquina del fang, ha anunciat que presentarà un paquet de mesures de qualitat democràtica abans de que s'acabi l'estiu. Creo que este gobierno de minoría parlamentaria ha logrado cosas absolutamente, yo creo que inéditas, y que son valoradas fuera de España, ¿no? La reforma laboral, la reforma de las pensiones, la reforma educativa, en fin, son todo políticas, la subida del salario mínimo interprofesional, son todo políticas que al final nos están permitiendo crecer, crear empleo y reducir las desigualdades, como nos dicen, pues evidentemente, todos los organismos internacionales. No le quepa duda una cosa, señoría, yo tengo muchos defectos, pero hablo claro. Y también digo una cosa, hago, señoría, hago.
Yo me propuse presentar un paquete de calidad democrática antes de que termine el verano y voy a presentar ante las Cortes Generales ese paquete de calidad democrática. Avui sessió plenària a les Corts Valencianes. El primer punt ha estat la lectura de l'article 2 de la Constitució Espanyola per part de la presidenta Llanos Masó. La crítica ha vingut per part dels membres del PSPB. José Muñoz ha instat a la presidenta de les Corts a no incloure aquest punt per considerar que el contravé al reglament de la Càmera i que sempre amb finalitat partidista. Primer punt, lectura de l'article 2 de la Constitució Espanyola de 1978. La Constitución se fundamenta en la indisoluble unidad de la... ¿Para qué pide la palabra? En cualquier estado del debate, un diputado o diputada podrá pedir la observancia del reglamento citando el artículo o artículos cuya aplicación reclame. Desde el Grupo Parlamentario Socialista reclamamos la aplicación del artículo 66 del reglamento, puesto que la introducción de este punto en el orden del día se hace vulnerando el reglamento, ya que no pasó por las mesas de las Cortes y, por tanto, no debería ser incluido. Si usted permite que se incluya, estará vulnerando el reglamento utilizando la institución de manera partidista. Gracias. Le recomendamos que retire este punto para Muñoz. No vulnerar Gracias. El reglamento y, por tanto, el derecho Gracias. De los diputados. Gracias, señor Muñoz. La lectura de este artículo se llevará a cabo por acuerdo de la mesa y la Junta de Síndicos. Més coses. La consellera de Justícia i Interior, Elisa Núñez, ha volgut transmetre a la ciutadania un missatge de tranquil·litat en la presentació del Pla d'Incendis Forestals de la Generalitat Valenciana. Somos conscientes que tenemos un verano complicado, dada la sequía de nuestros espacios naturales, así como la escasez de lluvia de los últimos meses, pero también quiero transmitir un mensaje de tranquilidad. El dispositivo que está preparado para este verano es un dispositivo potente, es un dispositivo sólido, capaz de dar respuesta a cualquier emergencia, tanto en materia de prevención como en materia de extinción, que pueda producirse. Y no quiero terminar sin recordar, sin apelar a la responsabilidad y a la prevención como elementos fundamentales para proteger nuestro medio ambiente. Decir y trasladar a los ciudadanos que ante cualquier conato o cualquier indicio, de incendio que pudiera producirse, llamen siempre al 112. Y en lugar de cerrarnos a un plan, estamos analizando cada X tiempo, ¿no?, las circunstancias meteorológicas que nos encontramos y cómo estas afectan a nuestro medio natural para poder poner los medios verdaderamente necesarios para poder dar respuesta en el caso de que una emergencia de este tipo pudiera producirse. I Ferrocarrils de la Generalitat Valenciana ha tematitzat dos tramvies amb motiu del 200 aniversari del Cos Nacional de Policia. La presentació ha estat a la línia 10 a l'estació d'Alacant. La delegada de govern, Pilar Bernabé, ha recalcat que la Comunitat Valenciana té més policies i més guàrdies civils de tota la seva història. Donar-li les gràcies al director gerent de FGV, Alfonso Novo, a la Generalitat Valenciana per també contribuir i sumar-se a aquest magnífic aniversari. Podem dir que en la Comunitat Valenciana tenim més policies i més guàrdies civils que mai en la història de la Comunitat Valenciana i que en aquest 2024 s'han posat en marxa dues convocatòries, tant per a Policia Nacional com per a Guàrdia Civil, inèdites en la història del nostre país. La seguretat té que estar fora del conflicte polític. La seguretat ha d'estar fora del debat polític. En això, jo com a delegada del govern, penso treballar i contribuir cada dia per a que siga així. Canviant de tema, respecte de l'aprovació per part del Consell de Ministres ahir de la nova prova d'accés a la universitat comú per a tots els territoris, el conseller d'Educació, José Antonio Rovira, n'ha manifestat el seu recolzament, la qualificada d'encertada. Sí, se ha aprovado la nueva selectividad. Yo creo que un poco de forma rápida, a raíz de la iniciativa que habíamos tomado las comunidades gobernadas por el Partido Popular de establecer al máximo una prueba única en toda España. Quiero decir, si los alumnos en toda España pueden moverse en cualquier universidad, es lógico tender a una prueba lo más homogénea posible. Esa es la pura realidad y estábamos trabajando en eso. No tiene sentido que aquí en la Comunidad Valenciana valoremos, por ejemplo, las faltas de ortografía de un modo y en otras comunidades se valoran con otras puntuaciones distintas. Entonces, yo creo que el Ministerio acertadamente esta vez
ha ido un poco a adelantarse a esa presentación que queríamos hacer, que ya lo anunciamos, que era las comunidades del Partido Popular al menos establecer una prueba homogénea en toda España. Somos la gran mayoría de comunidades, estamos gobernadas por gobiernos del Partido Popular y queríamos avanzar en esa cuestión. També el conseller Rovira ha defès el paper que exerceix la infermeria escolar als centres docents. El conseller d'Educació valencià considera que la figura de la infermera escolar és fonamental i per això la implantarà a partir del curs que ve 2024-2025. Queremos establecer una persona en cada centro de salud, en cada área sanitaria, que sea la persona que coordine la atención con todos los centros educativos que haya alrededor de ese centro de salud. Y el objetivo es que al final, cuando haya algún pequeño problema en cualquier centro, pues no tengan que llamar, como hacemos cualquier ciudadano, a la centralita del centro de salud, sino que haya una persona específicamente dedicada a estas labores educativas, que al mismo tiempo pues les dé unos cursos y tal. Con el paso del tiempo iremos ampliando esa atención. Pero este primer paso es el que nos hemos comprometido, la Consejería de Sanidad y Educación, de tener una enfermera escolar en cada área sanitaria. I seguim parlant d'educació. Després de la polèmica pels criteris que alguns centres escolars valencians volien aplicar al procés d'admissió, el secretari autonòmic d'Educació, Daniel McEvoy, ha volgut aclarir que els criteris que siguin discriminatoris seran modificats. Esos criterios, evidentemente, hasta que no se produzca efectivamente la baremación, están en fase de revisión por parte de la Inspección Educativa y por la propia Dirección General de Centros. Evidentemente, los criterios que se han detectado que pueden contravenir la norma, porque algunos de los que se han mencionado no la contravienen, pues obviamente van a ser eliminados o cambiados y no va a haber absolutamente ningún problema. Va a ser muy transparente, conforme a la norma, y las familias que tengan la seguridad de que todo el procedimiento va a ser limpio, seguro y en las condiciones óptimas. Y claro, evidentemente, los criterios que discriminan por razón de origen, de religión o de cualquier otra circumstancia social, pues no los podemos aceptar. Més coses. Fort Almussafes podria acomiadar a més de 1.600 persones treballadores amb un nou expedient de regulació d'ocupació. El president del Comitè d'Empresa i secretari general d'UGT, Carlos Faubel, ha titllat el plantejament de l'ERO de complicat i de mancança de garanties. Bueno, la cifra definitiva són 1.622 persones d'excedente, lo divide en dos, 626, en torno a 600, que sería, digamos, un excedente estructural, definitivo, y otras 996 personas que, bueno, el planteamiento inicial de la empresa, que digamos es el idílico de esta o cualquier empresa, es decir, los despido con lo que marca la ley, despido objetivo con 20 días, y dentro de 3 años, si los necesito, les ofrecería la posibilidad de recontratarlos. Desde nuestro punto de vista es inaceptable, no es la solución, desde luego, sobre la que vamos a trabajar, sino otras que, como digo, discutiremos en una asamblea de afiliados. Bueno, no es una buena noticia, lógicamente, pero sí es una noticia que más o menos veíamos venir, porque sabemos en la situación que estamos, sabemos de dónde venimos, pero bueno, también sabemos a dónde queremos ir y sabemos que tenemos un futuro que nos está esperando, una realidad que nos espera dentro de 3 años, hay que llegar allí. Hay que arbitrar fórmulas para llegar allí, para que no padezca ningún trabajador, para que la gente pueda mantener sus proyectos de vida en Ford, y a eso es a lo que nos vamos a dedicar. Afecta a toda la fábrica, en mayor medida a vehículos, en menor medida en motores. Creo que en motores el excedente sería de 200 personas y las otras 700 en vehículos, pero bueno, al fin y al cabo se ven todos los departamentos y toda la fábrica afectada. Després d'anys de lluita, l'alcalde de Vila-real, José Benlloc, i Adif tanquen un pla de treball per a l'adequada integració de la via de tren a Vila-real, un pla que analitzarà la supressió de la molesta passarel·la que els usuaris han d'utilitzar per tal de creuar les vies. Vila-real, BTV, Marta Alacreu.
L'alcalde de Vila-real, José Benlloc, la directora general de Planificació, Estratègia i Projectes d'ADIF, Montserrat Rayo, i la directora de Planificació Funcional, Maria Valverde Laje, s'han reunit per avançar en la integració de la via al seu pas pel terme municipal i l'anàlisi de la supressió de la passarel·la elevada de l'estació de trens de Vila-real. En la trobada es va acordar l'anàlisi i estudi de la via fèrria al seu pas pel terme municipal, en particular en allò relacionat amb la supressió de la passarel·la. Segons argumenta l'alcalde, la directora general ha vingut amb el seu equip tècnic a Vila-real amb una solució per a eliminar la passarel·la, que és l'objectiu més immediat i prioritari, i fer un pas inferior. Benlloc incideix que el més urgent és l'àmbit de l'estació del tren, però és el moment, diu, de posar les llums llargues i plantejar solucions integrals que garantisquen la integració de la via en els 2,3 quilòmetres de recorregut pel terme municipal i mantenir així l'estació en la seva ubicació actual, modernitzar l'edifici i també el seu entorn, coordinat amb la creació de l'intercanviador de transports que està previst a la zona. L'alcalde, per finalitzar, ha volgut agrair el compromís mostrat per la directora general i el seu equip per a resoldre la situació de la passarel·la de l'estació, la fi de la qual està, ara diu, més prop que mai. Gràcies, Marta. Castelló de la Plana impulsa un pla d'ajudes de 2 milions d'euros per al comerç local afectat per les obres de la zona de baixes emissions. Per ara s'està treballant en la redacció de les bases. Televisió de Castelló, Marina Pérez. El govern municipal es compromet amb els comerços de proximitat de la ciutat de Castelló i per això es va dotar un paquet d'ajudes de 2 milions d'euros, segons ha declarat aquest matí l'alcaldessa de la ciutat, Begoña Carrasco, en una roda de premsa de caràcter extraordinari. Aquesta línia d'ajudes són, segons les declaracions de l'equip de govern, les més altes de la història amb la finalitat d'evitar el fustigament dels comerços de la ciutat, especialment amb el procés d'obres de la zona de baixes emissions. Begoña Carrasco ha declarat en la compareixença la complicada situació que es viu al sector. Hemos aprobado en Junta de Gobierno una modificación de crédito por importe de 2 millones de euros que proceden del remanente de tesorería del ejercicio 2023 que vamos a incorporar al presupuesto municipal de 2024, concretamente al área de comercio, con el objetivo de activar una línea de ayudas directas a los comercios de la ciudad que acrediten lucro cesante. Lo hacemos con motivo de las obras de la zona de bajas emisiones, que sabemos que están teniendo una afección directa en nuestro comercio, pero también debido a la situación delicada que están viviendo el comercio de proximidad. Nosotros nos comprometimos a ayudar al comercio de proximidad y hoy, insisto, cumplimos con la palabra dada. Així, des del Consorci s'ha assegurat que de moment s'han modificat els pressupostos corresponents a 2024 amb aquesta nova subvenció, però que ja s'està treballant en la redacció de les bases oficials per a que els comerços puguin acollir-se a aquestes ajudes. Gràcies, Marina. La problemàtica de la sequera a la comarca d'Esports està sent insòlita. Ja l'any passat els ramaders sofrien aquest problema per la manca d'aigua, però hi havia que aquest any està sent impossible continuar treballant d'esta manera. Nord Televisió, Anna Querol. La sequera ja no és un problema superficial, ni tampoc un problema que afecte només a un sector. La sequera ja és un problema que ens afecta a tots i que s'ha d'abordar de manera urgent. Fa mesos que pobles com Ares, Morella o Vallibona es troben en una situació molt complexa i han hagut de prendre mesures dràstiques. L'objectiu de reunir-se ahir era conèixer la situació en què es troba cada poble quant a la situació hídrica. La idea d'avui és fer un poc pinya entre els 17 pobles que formen part de la Mancomunitat i anar a les administracions, doncs, com poden ser les confederacions hidrogràfiques, la Diputació i la Generalitat, per a reclamar, no, totes aquelles accions que nosaltres pensem que són bàsiques per a donar-li solució al problema i també que els tècnics d'aquestes administracions, pues, intenten donar-nos solucions. Vallibona, podríem dir que Vallibona, Ares i Morella sí que són les tres localitats de la nostra comarca que més estan patint el tema de la sequera,
I bé, doncs, la intenció és entre tots recolzar aquests tres pobles, i no només aquests pobles, sinó la resta de pobles de la comarca, que no sabem ara també en quin punt estan cadascun. El sector ramader és un dels que més està patint aquesta situació des de fa ja molts mesos. De fet, en algunes explotacions són els mateixos ramaders els que estan assumint els costos de cisternes per poder mantenir els animals en bones condicions. Una de les coses que també volem reclamar a les administracions és que traguin una línia d'ajudes per ajudar a sufragar tots aquests gastos que ara mateix estan assumint els ramaders, i que en situació crítica i d'emergència hídrica com estem patint, sí que les administracions més grans haurien d'assumir aquesta responsabilitat. Quant a les propostes, es va parlar de fer més punts de recàrrega com els de Morella i Vilafranca. L'inconvenient així és que totes aquestes accions que els ajuntaments vulguen portar endavant han de passar per uns permisos i temps del que ara no disposen. En poques setmanes abans de que comenci l'estiu, la preocupació augmenta per aquesta arribada de visitants i de persones amb segones residències als pobles, fet que multiplicarà la població i, per tant, també el consum d'aigua. Més de tot és mirar bé el consum d'aigua que estem fent a les nostres cases. Mirem d'estalviar aigua en els nostres horts, en la nostra casa. Hem de curar de les fuites d'aigua que puguem tindre cadascú a les nostres cases o als nostres negocis. I bé, jo crec que ara venen temps d'estiu, que ve molta gent de segona residència, que això també farà augmentar el consum, i per tant la conscienciació de l'estalvi d'aigua s'haurà d'augmentar, perquè no sabem fins a quin punt els nostres pous i manantials poden arribar a suportar tota aquesta gent i la població que vindrà ara en estiu. El pla d'actuació ara és fer més soroll que mai perquè les administracions puguen ajudar als municipis que tant estan patint aquesta problemàtica. L'Ajuntament de Xàtiva ha presentat avui la programació del Dia de l'Orgull a la capital de la Costera, una celebració que s'estendrà fins a meitats del mes de juliol. Com a novetat, hi haurà una manifestació el dissabte, dia 29 de juny. Xàtiva, Televisió Comarcal, Jennifer Perelló. Xàtiva ha presentat la programació al voltant del Dia de l'Orgull LGTBIQ+, 2024, la més extensa dels últims anys, ja que s'allarga fins a meitat de juliol. Es comptarà amb un sopar, conferències, cinefòrum, exposicions i, com a gran novetat, una manifestació de l'orgull. Del que estem molt orgulloses és de que l'orgull no siga només un dia, sinó que se vaig a celebrar a Xàtiva, pues en la setmana passada vaig dir un mes, però allargarem mes i mig, almenys. L'objectiu d'aquest nou equip de govern, sabeu que és donar visibilitat al col·lectiu, treballar coordinadament, però a més ser capaços de treballar de forma transversal en totes les regidories de l'equip de govern. Així, la capital de la Costera albergarà per primera vegada una manifestació de l'orgull. Serà el dissabte 29 de juny a partir de les 20 hores. El recorregut serà des de Casa de les Dones fins a l'Ajuntament, i posteriorment es farà la lectura del manifest. El cap de setmana es completarà amb la projecció de la pel·lícula Te estoy llamando locamente el diumenge 30 de juny a les 19:30 hores al Gran Teatre, amb posterior intervenció de Marc Ambroller, activista espanyola pels drets trans. La cita és gratuïta, però s'hauran de recollir invitacions a la Casa de les Dones. Abans, el joc acollirà un parell de tallers, un de pancartes de cara a la manifestació i altre de Kahoot. Aquest Kahoot serà de temàtica del col·lectiu LGTBI. Bé, siga preguntes sobre les diferents identitats de gènere que hi ha, les diferents maneres d'estimar, etc. El dissabte 6 de juliol serà el torn del sopar de l'Orgull 2024. A les 9 es farà el sopar de Pa i Porto. A les 10 començarà l'espectacle amb Marcus Masalami, que és un espectacle de drag king.
i cal dir que aquesta persona és d'ací de Xàtiva, així que també animem a totes les persones que s'apropen, que reconeguen tot el camí que està fent i que vinguin a disfrutar de la nit. Després també hi haurà música i una DJ que es diu DJ Suka. Els tiquets tindran un preu de 3 euros i inclou la picaeta i una consumició. Es poden adquirir a la Casa de la Joventut els dilluns i dijous de 17 a 20 hores i dimecres i divendres de 10 a 14 hores. Gràcies, Jennifer. Tornem a la comarca dels Ports i tornem a parlar de sequera. Els pobles que conformen la Mancomunitat Comarcal dels Ports han celebrat una reunió per tractar de manera urgent la situació hídrica de la comarca. Una situació que s'ha tornat insostenible en alguns pobles i que demanen l'actuació de manera urgent a les administracions públiques. Nord Televisió, Alba Segura. Les precipitacions d'estos dies han suposat un lleuger alleujament en zones puntuals de la Comunitat Valenciana, però no així al nord de Castelló. El dèficit hídric que s'arrossega està donant lloc a situacions tan dramàtiques com el sacrifici de bestiar en producció. Segons denuncia el sindicat Abasaja, ramaders d'esta zona de la comarca dels Ports ja han començat a sacrificar dotzenes de vaques davant la impossibilitat de continuar afrontant els extraordinaris costos d'alimentació i d'aigua derivats de la falta de precipitacions. Segons explicava el Sport Ràdio, el delegat de Abasaja Morella, Marc Bois, la sequera comença a ser insostenible. Com en les muntanyes no hi ha pastures, s'ha de gastar molts de diners en palla, farratge i piensos. Com les bases s'han assecat, estan abocats a pagar una barbaritat per a contractar el transport de cubes d'aigua. Davant d'aquesta situació, per a fer més viables les explotacions, alguns ramaders ja s'han decantat per portar animals productius a l'escorxador, encara que això suposi una merma d'ingressos per a les pròximes campanyes. Per això, el sindicat Abasaja torna a reclamar al govern i a la Generalitat Valenciana l'aprovació urgent d'una línia d'ajudes destinades als ramaders per a cobrir les despeses excepcionals que impliquen el transport i l'adquisició d'aigua i alimentació animal a les explotacions afectades per la sequera. A més d'ajudes directes, Abasaja sol·licita per a tots els sectors que estan patint els efectes devastadors de la sequera aquestes demandes: l'aplicació del mòdul 0 en la declaració de l'IRPF en l'exercici 2024, un estudi de totes les necessitats hídriques de la Comunitat Valenciana a major profunditat i amb el consens més ampli possible, l'impuls de la reutilització d'aigües depurades, perforacions d'emergència i canalitzacions a les explotacions afectades. Exigeixen, a més, una política hídrica que previngui els cicles de sequera i que contemple la construcció d'infraestructures per emmagatzemar l'aigua quan plou i distribuir-la a les zones deficitàries quan les necessiten, la millora de les assegurances agràries per a cobrir tots els riscos climàtics i l'aprovació per part del Consell d'Europa de les noves tècniques d'edició genètica per a obtindre cultius millors adaptats al canvi climàtic. Ja plega el moment de conèixer l'actualitat esportiva, que ens ve, com sempre, de la mà del nostre company Sergio Ferris. Amb ell el deixem i endavant d'esports. Bona vesprada, comencem el temps d'esport parlant del València Club de Futbol, perquè d'aquesta manera ha anunciat el seu nou fitxatge. Oh, oye, ya viene. Pero si habíamos quedado, habíamos quedado y media. ¿Cómo que el nuevo portero no te deja pasar? Dile que suba, hombre, que se va a enterar. Y de verdad. Esta gente, macho. Esta gente, de verdad. Estoy aquí, Jesús. ¿Me buscabas? Ah, claro, tú. El nuevo portero. Claro. ¿Y tu nombre ya? Stole. Stola. Hola, encantado. Hola, ¿qué tal? ¿Cafetito? Sí. Qué tío. ¿Qué, mi preci? Sí. Claro. Amunt. Amunt, Valencia. ¿Qué? I aquestes són les noves paraules del porter del València.
contento, muy feliz de poder llegar a un gran club como Valencia y con ganas de empezar. Desde el primer momento, cuando había interés de Valencia y de varios clubes, obviamente, yo lo tuve claro, tenía ilusión de venir aquí. Conozco un poco por los amigos la ciudad, el club y nunca tuve duda de ir a otro equipo. Siempre ha sido Valencia en mi cabeza y al final pues aquí estoy. Me encanta la historia, me encanta el club que tiene una historia muy, muy grande. También había clubes de España con mucha historia, pero al final me gusta el proyecto deportivo de Valencia, que está en un crecimiento, que tiene jugadores jóvenes que se están haciendo muy importantes. Y entonces el club y el equipo va a ir hacia arriba. He hablado con varios amigos míos cuando vine primera vez en Mestalla hace 6 años, pienso que fui para cuando jugamos con Rayo Vallecano, el estadio que más me impresionó así en plan como estadio, porque al final pues Bernabéu siempre impresiona, Nou Camp también, pero cuando vine a Valencia me impactó más en el estadio. Cuando salí del túnel me gustó la grada. Cuando salí al final conozco un poco, he preguntado gente que son fan de Mestalla, conozco un poco la filosofía de cómo piensan, cómo son, y entonces conjuntando todo eso, pues, el estadio me impresionó y la verdad que me gusta el estadio. Y José Luis Morales es despedís del Villarreal Club de Fútbol. Queridos amigos bruguets, dicen que lo bueno y breve, dos veces bueno. Y el Elche presenta al seu nou director esportivo. El objetivo, que os lo tengo que decir con la boca pequeña, pero es la realidad, ¿no? Y es ser un equipo atrevido, ser un equipo osado, ser un equipo competitivo todos los días, ¿vale? Creo que veo la infraestructura que tiene el club, los vestuarios, bueno, lógicamente está creciendo cada vez más, poquito a poco, pero de lo que se trata es de verdad de que los domingos en cada partido acabemos orgullosos de cómo compite el equipo. Lógicamente siempre vamos a acabar bastante más contentos si el resultado es favorable, ¿no? I Gandia ha celebrat la 12a edició de la seva deuca nocturna. Abdelmajid Elisouf i Maria Fuentes han adjudicat la 12a edició del deuca nocturn de la platja de Gandia Memorial Toni Herreros, organitzada pel Casa Forteica amb la col·laboració de l'Ajuntament. La carrera es va celebrar el passat dissabte amb més de 2.700 inscrits, un miler més que l'any passat. Era la segona prova puntuable del 25è circuit de curses populars de la Diputació de València. Tenim un dels millors escenaris d'Espanya per poder córrer, això li dona singularitat a la cursa i, a més, està més que consolidada perquè està 10K. Té més d'un miler de participants més que l'edició de l'any passat, el creixement és exponencial i això és gràcies a l'atractiu que ofereix la platja de Gandia, al complement que per al turisme és la pràctica de l'esport en un lloc sensacional com este, i a com la ciutadania d'ací, però sobretot també de fora, respon a la invitació de la ciutat a córrer-la. Abdelmajid Elisouf del Club Clínica Alejandro Sanz va parar el crono en 30 minuts i 7 segons, mentre que Maria Fuentes del CAELDA ho feia en 35 minuts i 26 segons. Buena carrera. Antes de todo, gracias a la gente de Gandia por l'ànimo y por todo. Una carrera molt, molt animada, la veritat que molta animació, molt bona, la veritat que molt bé. Molta gent, molta participació. La veritat que contenta amb l'organització, amb tot en realitat. El pòdium masculí el completaren Luis Agustín Escriche, també de Clínica Alejandro Sanz, que fou el vencedor de l'any passat i que aquesta vegada fou segon amb 30-38. I Jesús Ángel Olmos, del Vicky Foods Athletics, tercer amb 31-08. En dones fou segona Elia Fuentes del Redolat Team amb un temps de 36 minuts i 24 segons. I en tercera posició estaria Hugh Nguyen del Capol amb un crono de 37-39. La verdad que bien, ya vine el año pasado, pude ganar, este año segundo, o sea que bien, contento. La verdad que no se ha hecho mucho aire, si no llega a ser por el aire yo creo que hubiésemos bajado de 30 minutos.
l'ambiente un any més espectacular i bueno, el any que viene, si Dios quiere, otra vez estaremos aquí. La veritat és que esta carrera ja l'havia fet alguna vegada més, però avui especialment s'ha fet dura perquè ha fet molt de vent, has començat a dispersar un poc, però sobretot per el vent, s'ha fet molt dura. Pues la verdad que, a ver, ha ido bastante bien. Ha hecho mucho aire, había un tramo que era un infierno, pero bueno, hemos venido a disfrutar y la verdad que Gandía siempre es para disfrutarla y para venir a correrla aquí. Com és habitual, es va recordar la figura de Toni Herreros, emblema del CAS Forteca i entrenador d'atletisme desaparegut en 2015. L'eixida es va donar a les 21 hores. Una serp multicolor va envair el passeig marítim al ritme de la cançó mediterrània de la Fúmiga. Els corredors van eixir en direcció nord per a després creuar l'arc de meta al contrari cap l'esplanada del Nàutic. Tots ells van sentir la calor de milers de visitants i turistes al llarg del circuit. Un recorregut totalment pla i ràpid amb apenes 12 corbes. La carrera començaria amb una temperatura de 24 graus i un vent del sud-oest a 23 km per hora. Al cap d'una hora va caure una dèbil pluja. La carrera està molt bé, l'únic és que avui el temps no acompanya del tot. Ens ha fet aire, ha començat a ploure i a voltes el vent el tirava l'arena a la cara. Però tot el demés, superbé. La carrera és espectacular, a més, les fetges que cau, la gent que ve, l'ambient i tot. És un espectacle, a més, a nivell del mar, així no que, sense queixes. Gandía nunca defrauda, es un circuito súper rápido. Todos los años que vienes lo normal es intentar venir a bajar tu mejor marca personal. Y bueno, el ambiente que hay en el paseo es brutal, sobre todo a la llegada a meta, que te llevan volandas y del kilómetro 9, y es una pasada, la verdad. La recta no se hace larga por el ambiente, la gente que hay. Solo es que el aire hemos hablado un poco en el sac, pero todo está súper bien. Fenomenal, increíble, súper animado, animamos todos el rato. El ambiente una pasada. La música, el speaker, la gent animant, la pluja, quan acabem la carrera, espectacular. Les 10 poblacions amb més participants foren, per aquest ordre, Gandia, València, Ontinyent, Madrid, Xàtiva, Alzira, Pego, Oliva, Tavernes de la Valldigna i Cullera, encara que també va haver vinguts d'altres ciutats i províncies. I aquesta és tota l'actualitat esportiva de la jornada d'avui, dimecres 12 de juny. Bé, i ja després de conèixer la informació esportiva, ens toca conèixer la informació meteorològica en un dia que, a hores d'ara, quan falten encara uns quants minuts per a plegar a les 9 de la nit, ja podem dir que s'han acabat eixes 72 hores, eixos episodis de tempestes. Però abans d'entrar en matèria i començar a desgranar un poc el que és l'actualitat en matèria meteorològica, fem el nostre peculiar viatge per les imatges de la Comunitat Valenciana i comencem per sempre com per Castelló, que se me'n va la pinça. Anem a veure, ahí tenim esta imatge de Castellfort a la comarca d'Esports i podem veure que aquest matí tenien un cel que sembla a primera vista tranquil, però podem veure que també tenien núvols. Aquesta altra imatge, d'Olocau del Rei, també a la comarca d'Esports, podem vostès veure que en un costat de la imatge el cel està ras, però a l'altre estan aquests núvols amenaçants de pluja. Passem a Catarroja, passem a la província de València i tenim aquesta imatge d'aquest municipi de l'Horta Sud i podem veure que aquest matí s'han alçat amb el cel completament cobert. D'igual manera, amb el cel igual de cobert, s'han alçat este matí a la Barraca d'Aigües Vives, a la comarca de la Ribera Alta. Podem vostès veure que en el lateral esquerre de la imatge el cel està més negre i a la dreta està un poquet menys. D'ahí passem a Alacant. Esta imatge de Benigembla a la Marina Alta, podem veure com el cel també està totalment cobert. I finalitzem el nostre repàs amb aquesta imatge que perfectament podria dir-los que és de la Xina perquè no es veu absolutament res, és que els núvols i la boira cobreixen pràcticament en la seva totalitat el cel de Villena, a l'Alt Vinalopó. I és que este matí, sí, ens hem alçat amb el 99% dels cels valencians
coberts pels núvols i hem tingut un matí tranquil, al igual que la nit l'acabaren tranquils en molts punts de la Comunitat Valenciana. A partir de les 12 del migdia d'avui ha començat de nou la festa de la pluja i la part més important del dia, que ha estat entre les 3 del migdia i les 6 de la vesprada aproximadament, ha sigut quan els vents i la pluja han actuat amb més virulència. Però, com deia al principi, a hores d'ara, quan falten uns minuts per a les 9 de la nit, ja poden donar per extingit, no l'incendi, però sí aquest episodi de pluges que hem tingut pràcticament en tot el territori valencià. Per comprendre un poc més el perquè dels núvols que hem vist este matí i veure un poc què és el que pot passar en el futur, si tenim ja les imatges de les últimes 24 hores del satèl·lit Meteosat, a nit esta era la imatge que estàvem tenint, veient com els núvols es desplacen, i aquest matí la imatge era aquesta, que ja passem a congelar. Podem veure com en alguns punts de la província de Castelló, la zona més nord de la Comunitat Valenciana, apenes n'hi ha núvols, però com la resta del mapa valencià està completament cobert de núvols. Uns núvols que, com hem vist en les imatges, han cobrit pràcticament en tota la seva totalitat els cels valencians, però que aquests núvols a la mateixa volta venien revestits de la pluja que, com deia, ha estat més forta en hores del migdia i la vesprada, entre les 3 del migdia i les 6 de la vesprada aproximadament. Uns núvols que ja van a deixar d'estar presents, almenys amb tanta intensitat, en els nostres cels. I una intensitat que han deixat episodis de pluges que no han estat poqueta cosa. I si no, miren aquestes imatges d'Alacant. Aquestes imatges ens donen una pista de que les pluges a Alacant, ahir, per exemple, van caure 12,4 litres per metre quadrat i va suposar, atenció, el dia més plujós a Alacant des de setembre de 2023. I ara veurem unes altres imatges que són de Crevillent. Ahí les tenim i podem observar com la pluja, ahí podem vostès veure que ha deixat bona cosa també d'aigua en esta localitat alacantina. Són dos dels molts exemples que podíem mostrar-los perquè les xarxes socials han plenat de vídeos com els que acaben vostès de veure, com els que els acaben d'oferir, perquè la pluja pràcticament no ha donat treva en pràcticament tota la Comunitat Valenciana. En alguns punts ha plogut un poc menys, però en altres, com han vist vostès, l'exemple de Crevillent o d'Alacant, ha plogut amb més intensitat. Però, en fi, com deia, aquest episodi ja es dona per acabat i anem a veure la previsió per a demà, que demà dijous, com venim dient-los des de fa uns dies, s'acaba aquest episodi de tempestes, de ruixats, de pedra, de forts vents. I ja podem vostès veure el mapa per a demà dijous, dia 13 de juny, en el que podem veure que canvia el panorama per complet respecte del que hem tingut en dies anteriors. Ja podem vostès veure que en tota la zona de Castelló i en bona part de València el sol estarà present en el cel i amb molt pocs núvols o amb absència total dels mateixos. Cosa contrària ocorrerà en el sud de la província de València i en tot Alacant, on el sol vindrà acompanyat parcialment per alguns núvols. No descartem que puga quedar algun ruixaet molt esporàdic i molt puntual en alguns punts de la Comunitat Valenciana, però venim a dir que aquests ruixats de caure seran tan mínims que apenes es faran de notar. Però, com diguem, es tracta de ruixats residuals del que puga quedar en el nostre ambient. Passem a la vesprada i podem veure que el mapa pràcticament és idèntic. El que passa és que els núvols, que com saben i com es mostrem a diari en el Meteosat, estan en constant moviment i bé, aquest moviment farà que per la vesprada dijous tinguem un poc més de núvols en parts de València i a l'interior de la província de Castelló, però ja podem vostès veure que zones com a Morella o Castelló de la Plana lluirà el sol demà dijous en la seva totalitat. Eixa brillantor del sol el que farà, com venim dient, és que aniran pujant a poc a poc les temperatures, que ja les tenim així reflectides, però que encara no estaran en la seva màxima plenitud. I, com saben, eixa màxima de temperatures aplegarà conforme vaig acostant-se cada setmana, com veurem a continuació. Fem el repàs habitual que venim fent sempre quan aplega este mapa. Morella tindrà ja 22 graus de màxima i 8 de mínima. Castelló de la Plana, zones de litoral i prelitoral, 26 de màxima i 15 de mínima. Sogorb, 24-13. Estem observant com les mínimes encara es mantenen en una mitja d'entre 13-15 i les màximes ja apunten maneres, sobretot en la zona de Castelló, que aplegarà 26, i Morella les mínimes
Aprofiten perquè, com ja es van dir ahir, pujaran i no poc. Província de València, podem veure com la capital del Cap i Casal tindrà 24 i 17, Xàtiva 27, 15, Requena 25, 12. I si es passem a Alacant, Dénia tindrà 25 i 16, Alacant 25, 18, Oriola 25, 19 i Villena 24, 15. Podem veure que la màxima temperatura mínima la trobarem a Oriola amb aquests 19 graus i que la màxima la trobem, si no me'n vaig, a a Xàtiva, amb 27 graus. Però, com vinc dient, aquestes temperatures tindran tendència a anar pac amunt conforme vaig passant els dies. I així tenen el mapa de previsió per als pròxims dies. Ja poden vostès veure que el dissabte el mapa pinta un poc diferent, que el diumenge encara quedarà alguna pista, però anem per parts. Perquè podem veure que el divendres la situació no varia pràcticament res respecte del que hem tingut de previsió en el dia anterior. Sol i núvols per tota la Comunitat Valenciana, i tornem a insistir que són núvols que no tenen res a veure amb les imatges que hem vist al principi de la secció meteorològica. Van a cobrir parcialment el cel, o molt parcialment el cel, i van a ser núvols que en cap cas vinguen revestits de possibles tormentes. Res que veure amb el que hem viscut fins al dia d'avui. Passem al dissabte i així el mapa ens posa una tessitura un poc diferent, perquè, bé, si la situació avui ja es dona per extingida, és a dir, ja no anem a tenir més pluges ni més tempestes, encara l'EMET deixa entreveure que podríem tindre alguns ruixats en alguns punts de Morella, Castelló, interior i sud d'Alacant. Però no es portem les mans al cap, perquè en cap moment estem parlant de tempestes, ni estem parlant de tronades, ni tampoc de pedra. És una possibilitat de que, bé, les tempestes, en aquest cas, la zona d'Alacant, sembla que es queden en zones altes de muntanya, zones d'alta muntanya d'Alacant, i que aquesta possibilitat que apareix en Castelló i en Morella és molt remota i que estem parlant d'apenes uns mil·límetres, és a dir, van a ser pluges de molt poqueta cosa, almenys en la zona de Castelló. La resta de la Comunitat Valenciana no anem a tindre cap tipus de pluja. I torno a insistir, les que apareixen en l'interior i al sud d'Alacant sembla, segons diu l'EMET, que es quedaran en zones d'alta muntanya i, per tant, no deurien, en un principi, afectar més enllà. La previsió per al diumenge, bé, el cap de setmana sembla que acabarà tranquil, més tranquil encara, i anem a tindre sol i núvols per pràcticament tota la Comunitat Valenciana, amb zones de sol a València i a l'interior. Xàtiva ens deixa ahir també una xicoteta incògnita de que podria caure alguna goteta, però aquest núvol amb pluja no ens enganyen, perquè no farà falta agarrar paraigües per a res. I la resta de la província d'Alacant ja podem vostès veure que les zones més arrelades al litoral, com Dénia, Alacant o al sud de la província, lluirà el sol en tot el seu esplendor. I les temperatures, com venim dient, també comencen a pujar pac amunt. I aquesta pujada començarà a fer-se més de notar a partir del divendres, i podem observar com de 8 graus que tindran de mínima a Morella, el divendres ja passaran a 13. Una pujada notable, amb 26 graus de màxima. Miren com a l'interior de Castelló ja fregaran els 29 graus, els 15 de mínima, i com a Castelló, zones de litoral i prelitoral, 27-18. Passem a València, que també tindrà 27-18, 29-14 a l'interior, 32-16 Xàtiva. Xàtiva ja passa dels 30 graus, Dénia 27-18, Alacant 28-18, altres 28 i 15 a la zona de l'interior i 30-17 a la zona del sud. 30 graus i 32 seran les màximes, salvant les distàncies, grau amunt, grau avall, en la comunitat. Per al dissabte es mantenen aquests 30 i pocs graus. Podem observar com Xàtiva es mantindrà en 32 i com el sud d'Alacant passarà de 30 a 31. Però la resta del mapa es manté més o menys. Castelló es manté en 27 graus de màxima, 19 de mínima. València, 26. La mínima ja puja a 20. I com Alacant també tindrà de mínima 20 graus i 29 de màxima. La resta de valors podem observar com estaran en torn als 22, 26, 27 aproximadament, i les mínimes estan una mitja d'entre 15, 18, 20 graus. I atenció, perquè Morella, de 8 que tindran demà, passaran el dissabte a 15, pràcticament el doble.
ja podem vostès veure que el creixement de les temperatures ja s'ha fet de notar. Què passarà el diumenge ja en el final de setmana? Bé, s'estabilitzen una mica tigua i podem observar com de 32 graus, per exemple, que tindrem a Xàtiva, passaran a tindre 29. València tindrà 26, manté també aixòs 20 de mínima. El mateix ocorrerà a Castelló de la Plana, que manté aixòs 27 i 19. Morella baixa un poc la mínima, però la màxima puja un grau. I com Alacant manté 28 i 21, és a dir, una diferència mínima respecte dels dies anteriors. La resta de valors podem observar que estan en màximes de 20 i pico llargs i les mínimes també per l'estil. 19, 20, 15, 13, 10, depenent de la zona. Bé, què és el que passarà la setmana que ve? Bé, la AEMET ens està començant a donar certes pinzellades de què és allò que ocorrerà a partir de dilluns. I jo faig aquest gest que saben vostès que això vol dir pinces, com les que utilitzem per estendre la roba, però jo és que agarre certa informació amb pinces, ja saben, perquè les previsions són molt canviants, però les primeres pinzellades que ens dona l'Agència Estatal de Meteorologia és que en diuen que per a la pròxima setmana sembla que podríem tornar a tindre un episodi de Dana i que ens podria portar tempestes almenys a la Comunitat Valenciana i també a tota la península Ibèrica. Però encara es prompte per a esbrinar-ho amb seguretat. El que tenim segur és que ja hem acabat amb aquest episodi, amb aquestes 72 hores de tempestes a la Comunitat Valenciana. A hores d'ara ja el dia està tranquil, o la nit, millor dit, i que a partir de dijous, divendres, dissabte, ja anem a tindre tranquil·litat. El dissabte pot ser que tinguem algun ruixet, especialment en zones d'alta muntanya de l'interior i sud d'Alacant. Diumenge, tranquil·litat, i la setmana que ve encara es prompte per saber-ho. Bé, toca dir-los adeu i avui volem acomiadar-nos de totes i tots vostès amb una notícia, i és que diumenge passat tinguérem eleccions europees, però és que avui, precisament, hi tenim un aniversari que complir amb la Unió Europea, i és que avui es complixen 39 anys des que el nostre país s'integrarà a l'aleshores Comunitat Econòmica Europea. Ahí estem veient un anunci de com el dia 1 de gener de 1986 la Unió Europea donava la benvinguda a Espanya. Però un 12 de juny de 1985 Espanya signava el tractat d'adhesió a Europa. Aquell document portava la signatura de quatre persones. Els aleshores president del govern, Felipe González, Fernando Morán, ministre d'Assumptes Exteriors, Manuel Marín, secretari d'Estat per Relacions amb Europa, i Gabriel Ferran, ambaixador d'Espanya a Europa. Una adhesió que, com deia, es va fer efectiva l'1 de gener del 86. I, a més, el 1987, els espanyols votaren per primera vegada els nostres representants europeus. 39 anys, l'any que ve es farà 4 dècades que Espanya signa aquest tractat d'adhesió a la Unió Europea. I, a més, aquestes imatges històriques posem avui el punt i final a Notícies Comunitat Valenciana. Demà a les 8 tornem a estar en directe amb totes i tots vostès en Notícies Comunitat Valenciana. Gràcies per estar ahí. Molt bona nit. Alegría, el canto alegre del que espera un nuevo día. Ven, canta, sueña cantando, vive soñando el nuevo sol en que los hombres volverán a ser hermanos. Ven, canta, sueña cantando, vive soñando en